Un dia més, una setmana més, tornem a estar amb tots vostès aquí a Canal Taronja, en aquest programa, aquest gabinet de crisi. Volem parlar de política, dels temes d'actualitat, i ho farem en la propera hora. Aquest dimecres a la tarda el rei firmarà la llei d'abdicació i serà al llarg d'aquest dijous quan hi haurà un dels altres actes previstos en aquest canvi de tron a Espanya. Esperanza Aguirre deia que s'ha de mostrar al món que el país està fort i fer-ho omplint els carrers en un moment com aquest. Altres temes que tenim al damunt de la taula, respostes entre Margallo i Francesc Homs aquest dimarts. Margallo deia que Catalunya independent econòmicament és inviable i que per tant no aconsella el govern anar per aquests camins, i Homs ha dit que amb aquestes amenaces no s'aconseguirà convèncer ningú que abandoni la independència i vulgui quedar-se en un estat com l'espanyol. De tot això i d'altres temes en parlarem al llarg de la propera hora. Toni Serrat, què tal, com estem? Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies per ser aquí. Rosa Maria Varela, benvinguda. Hola, de nou. Gràcies, bona moltes tarda. Gràcies. Jordi Brilles, ben retrobat. Hola. I Toni Bou, també benvingut de nou aquí en aquesta casa. Moltes gràcies. Ortega representarà el govern en la cerimònia d'aquest dimecres en què Joan Carles firmarà la llei d'abdicació. El president de la Generalitat, Artur Mas, assistirà als actes relacionats amb la proclamació de Felip VI, en què ha estat convidat, a excepció, això sí, de la cerimònia de sanció i promulgació que se celebrarà aquest dimecres a la tarda al Palau Reial. Aquestes eren les declaracions del portaveu del govern, Francesc Homs, d'aquest dimarts al matí. Comprendrà que, vaja, hi haurà possibilitat de ben segur, en un marc o un altre, doncs de tenir els contactes que correspongui. El mateix president va situar les coses en el terme, a més, que correspon. Aquí cadascú té unes responsabilitats i qui les té de manera principal som els governs. Evidentment el govern espanyol, nosaltres, els representants, diguem-ne, de les diferents institucions, i la funció que pugui tenir, o que de fet té, la monarquia és coneguda de tots vostès, no? I situint-ho també en aquest context i en aquest marc, no? Escoltàvem el portaveu del govern en el que deia aquestes relacions. L'altre dia el president Mas deia que per respecte institucional un govern com el de Catalunya havia de ser en un acte com el de la proclamació de Felip VI. Hi ha de ser el president de la Generalitat en un acte com aquest, Rosa Maria? Jo crec que sí, com diu el propi president Mas, per respecte institucional. Hi ha unes normes de joc des de que tenim una democràcia i crec que s'ha de diguem que és correcte que es compleixin i es mantinguin. Toni. L'educació diria que sí. El que passa és que realment costa. És a dir, si fos simplement la presentació del tema del rei, diries, val, però és que és tota la parafernàlia que hi ha darrere, tot el que et volen vendre, que et fa que t'ho miris d'una manera, diguéssim, que no hi pots estar gaire d'acord. Però bueno, l'educació et diria que sí. Els fets et dirien que molt problemàtic anar-hi. Toni Serrat. Jo estic absolutament d'acord que hi vagi. Penso que pel mateix fet polític de la institució que representes, en un acte així no hi pots faltar-hi. A més, tenint en compte que pot ser un dels últims actes de monarquia parlamentària que veiem. Perquè jo diria, ara que no ho donés el moment, però a mi no m'ha quedat clar, no, hi ha gent que em podrà corregir, el tema constitucional no estava desenvolupat, aquest trànsit. És a dir, teòricament el rei havia de morir i automàticament havia d'escollir-ne un altre, per Constitució. Però bé, és igual, jo crec que s'hi ha d'anar, crec que s'ha de fer el bon paper que correspon, educació, com diu l'Antoni, i el temps dirà, res més. Abans de passar al Jordi, la lletrada ens aclarirà el dubte que tenia el Toni. La Constitució està totalment a l'apartat de la corona, tot el procediment que s'ha de fer, i entre ells hi entra l'abdicació. Però no directament del fill? No, sí, deixa claríssim, tot l'articulat, està tot lligat. Sí. L'únic que s'havia de fer, una llei orgànica, que és el que s'ha fet, acceptant l'abdicació. Però el seguiment, diguem, qui succeïa el monarca actual, està tot lligat, sí, és el príncep, l'hereu, tot. Tot això ho tenim a la Constitució, es pot modificar, però sempre estem amb el mateix. Són el Congrés de Diputats, per unes majories, que per tant, fins que els partits no es fiquessin en algun acord, és el que hi ha. Han esperat ben bé l'últim moment, però sí. El que encara devem tenir a la Constitució, però, i que no està modificat, és el fet de que l'hereu sigui un noi, un mascle. Sí, no està modificat, perquè en el seu dia ja es va plantejar, i suposo que hi havia por a modificar aquest punt, i com que l'hereu, diguem, de la corona actual té dos filles, si no té un baró, ja queda ben lligat un altre cop.
Però, per tant, si ara la Letizia i el Felipe tinguessin un nen, aquest seria l'hereu a la corona. Sí, si no es modifiqués la Constitució. Diria que no en tindran cap més per evitar un altre debat, que ja en tenen prous amb la Constitució. Jordi Brilles. Entrant, aviam, si estem dins la lògica del respecte institucional, s'entén aquesta decisió. Si estem en una lògica de trencament institucional i de creació d'alguna nova estructura d'estat, ja no s'entén tant. En tot cas, aquesta llei orgànica es va ja amb el títol tercer de la corona, desenvolupa molt meticulosament la successió reial, justament per evitar que hi haguessin carlismes, evitar altres dubtes que es poguessin interpretar. El que passa és que l'abdicació, com a tal, és una cosa relativament moderna. Sí. Jo no s'havia produït fins ara que algunes monarquies europees doncs, han decidit que era més lògic, fins i tot el papa, que era més lògic abdicar ja a una certa edat, quan veien marmades les facultats, que no pas esperar a la mort. El títol aquell es va escriure en un moment en què no era qüestionable doncs, que es pogués produir això. O sigui, es pensaven que era fins a la mort i havia de ser així sempre. Però això no estava desenvolupat a nivell de llei orgànica. La llei orgànica el que ha fet és donar-li forma, donar-li procediment, però el contingut en si de quina era la conseqüència d'aquesta abdicació sí que està a la pròpia Total. Constitució, i a més està en un títol que això no es diu a vegades. Per què no es toca el tema de la corona? Doncs perquè és un dels títols que té una reforma reforçada i és complicadíssim tocar-ho qualsevol article, incloent el tema de que sigui un fill però o no. Podem explicar això de la reforma reforçada? Hi ha dos models de reforma constitucional. Llavors, hi ha un model que és una reforma simple, i en uns altres, com la que es va fer així accelerada, que s'han modificat dos cops la Constitució. Una perquè entrar els estrangers de la Unió Europea les eleccions municipals, i aquesta segona per introduir un mecanisme de correcció als pressupostos dient que l'Estat no es podia sobreendeutar. Aquesta és una forma simple de la reforma constitucional, però hi ha un altre mecanisme agreujat que implica unes majories molt reforçades, que vol dir que dues terceres parts de les Corts ho aprovin, es convoquin eleccions i les noves Corts que sorgeixin també ho tornin a aprovar per dues terceres parts de les mateixes. Però és un mecanisme que ja es va dissenyar però no s'ha aplicat. És a dir, perquè hi haguessin unes coses que no es poguessin tocar, entre elles la corona. Però, per tant, canviar que un fill sigui baró o no a l'hereu i l'apartat ha de ser en dos terços? Aviam, espera, hi ha alguns apartats, aviam, una cosa és la construcció orgànica, hi ha alguns apartats, jo entenc que aquest en concret es podria fer una reforma simplificada, el de l'hereu. Sempre estem amb el mateix, s'ha de moure pels partits polítics, posar-ho al Congrés, i uns sí que tenen majoria simple, els altres majoria... Però per canviar, per exemple, ara els prínceps, que seran els reis, tenen un nen. Com diu ell. Tenen un nano, tenen un nen. Aquest passaria a ser l'hereu a la corona. Per modificar això i que acabi sent la... És el que deia ell, s'ha de fer. Dos terceres parts. Dos terceres parts aprovades. El que no és cert, jo no ho interpreto així, és que s'hagi de dissoldre i eleccions, no? Aquest aquí tenim, hi ha el 166, 167. Jo no l'interpreto així. I depenent de la interpretació constitucional, sí, que et fan l'àmplia que de la corona, t'inclouen tot el títol. Dit a la Constitució, hi ha uns, com els drets fonamentals, la corona i alguns altres, que consideren que són molt delicats i t'exigeixen més majoria. I hi ha altres que consideren que no, que són tan potser complicats o així, com és el tema que deia ell dels pressupostos, llavors és una altra majoria. En tot cas, el que sí que està clar és que amb l'actual composició que hi ha a les Corts, necessita la concurrència obligatòria de PP i de PSOE. No hi ha dubte. Per fer qualsevol reforma constitucional, per tocar una sola coma. Això és veritat. Alguna cosa. Si no entren tots dos partits que en aquest moment fan de bisagra institucional, les dues cares d'aquesta mateixa moneda, no hi ha reforma constitucional. Però aquest és un petit detall que ens mostra que quan es va fer aquesta Constitució, que bé, era l'època que era i vist des del 2014, segurament ens ho mirem amb uns altres ulls, però els que estaven escrivint la Constitució miraven des dels ulls de l'època en la qual s'escrivia la Constitució i encara miraven molt enrere perquè aquell passat era molt present, aquell passat que a nosaltres ens sembla ara que fa molt temps i veiem ara per documentals, era molt i massa present i encara el tenien a fora la porta. El fet de prioritzar l'hereu de la corona segons el seu sexe, segons sigui home o segons sigui dona. Per tant, totes aquestes polítiques, començant per la vicepresidenta del govern, que defensen la Constitució, estan defensant una Constitució que la perjudicaria en ella en cas de ser, per exemple, hereva a la corona espanyola. És a dir, que discrimina encara
per sexe una persona per haver nascut a la Casa Reial, això és un altre debat, no? Però potser sí que algun dia, quan s'obri el meló de la Constitució, hi haurà moltes coses a tocar i, a més, si han de fer aquest doble reforçament, bueno, però... de dos terços anar a eleccions i que després de les eleccions aquests encara siguin dos terços els que hagin de tornar. Després ja no han de tornar a haver eleccions? És que eleccions no n'hi han d'haver per modificar la Constitució. Sí, depèn. Les forces no, les tenim depèn, allà. Depèn del procediment. Depèn del procediment. Bueno, perquè els independentistes hi veuen un articulat no, però això sempre s'hi beneficia més. 166 anys, 167. Depèn del procediment que escollis i de l'article que s'hagi de modificar, i de l'articulat que s'hagi de modificar, és un procediment o un altre. Pot ser via majoria reforçada o pot ser havent de seguir aquest procediment extraordinari, que el que fa és que hi hagi d'haver convocatòria electoral. Jo també ho tenia així. Això és el títol de la reforma constitucional, sí. El que passa és que la Constitució... Que jo no t'he dit en cap moment que t'inventessis res, jo t'he dit que jo interpretava d'una altra manera. Sembla que estem en llibertat de cadascú té les seves interpretacions, i més les lleis. Sí. Però vostè, perquè ho entengui la gent que... Ara mateix, amb la majoria que hi ha, si el PP i el PSOE estessin a favor, podíem modificar tot el que volguessin de la Constitució. No tot. Sense haver d'anar a eleccions? Si agafés part de l'articulat que està en el procediment reforçat, ho podrien aprovar, però després haurien de fer convocar eleccions i fer unes noves Corts que ratifiquessin per dues terceres parts un altre cop. Si no, el procediment no seria del... El procediment reforçat, m'estic referint. Això hi ha dos... Aviam, la Constitució la van constituir com una llei de lleis en aquell moment. Alguns consideraven, des d'alguns territoris, com a Catalunya, que era una llei de mínims per desenvolupar-se després dels estatuts i l'autogovern. Altres, que, com el règim que manava en aquell moment, consideraven que allò era la llei de màxims i que el que havien de fer és que hi haguessin apartats que fossin intocables. Entre ells, la corona, com a màxima institució, i la forma parlamentària, que no només afecta el títol, afecta també la forma d'estat, la forma d'estat, la monarquia parlamentària. Jo jurídicament no hi entro perquè no és el meu camp. El que sí, tornant un aclariment a la pregunta que feies, el president hi havia d'anar, sí, el que passa és que la forma com ha anat el fet que hi anés és el que a mi m'ha provocat un cert rebuig. Tema Constitució. Esperem que la propera Constitució que tinguem nosaltres, que sigui la catalana, ja no tinguem problemes d'hereus. Per començar. Greu, jo recordo que aquesta Constitució, en el moment que es va fer, es va dir que era la més progressista del món. Jo penso que ja en aquells moments no era progressista. I qui ara precisament està defensant tant, si no recordo malament, igual em falla la memòria, va votar en contra en el seu moment, el Partit Popular, que en aquell moment es deia Aliança Popular. Va fer propaganda en contra de la Constitució. Com que és secret el vot. Però és curiós que el qui més la defensa i el qui menys la vol tocar perquè la troba perfecta, en el seu moment la rebutjava. Hi ha una part d'aviant, també, si volem ser justos. A mi no em fareu sospitós de defensar la Constitució espanyola, no. Però hi ha una part que era d'una alta modernitat pel moment que es va redactar, que era tota la construcció de l'Estat com a Estat social i democràtic de dret, que això s'emparava amb experiències constitucionals prèvies, i particularment la part de drets humans, que potser és una de les constitucions que més ben desenvolupada està. Dit això, el que sí que era... anacrònic o simplement posat perquè no es pogués tocar, és això, són determinats punts de l'articulat, determinades parts de l'estructura territorial, determinades coses que estaven prohibides per referèndum amb la mateixa Constitució, i no, determinades defenses de la unitat indissoluble de la pàtria i coses que posades fora del context no queden bé, i la monarquia que es reinstitueix per ordre d'un dictador, sense un aval democràtic, i això és així. Bé, la monarquia no es va votar. Hi ha una acceptació del sistema d'estat que passa votació que es diu votem la Constitució nova, que va sortir per majoria, per tant, la legalitat d'aquest sistema queda absolutament per mi. Però una Constitució que va estar condicionada per un règim preexistent que va determinar... No, el que sigui no. Si parlem d'una Constitució lliure, no va ser una Constitució creada sense cap mena de lligam. Va ser una Constitució tutelada. Rosi. No,
No estava d'acord. No, jo és que opino igual que Antoni, en el sentit que tu, la Constitució, primer de tot, tots els que la van formar eren de tots els colors polítics d'aquell moment. I llavors, el moment que s'aprova lliurement pel poble anant a votar, com deia Antoni, ningú ens va forçar els que vam anar a votar, si surt per majoria, jo crec que la legitimitat ja la tens. Però no, no és una legitimitat constituent. És a dir, hi havia un estat preexistent, hi havia un exèrcit que estava tutelant el procés, hi havia uns límits que l'antic règim permetia i uns altres límits que no permetia, i bona part dels que la van votar com un pas endavant, no com un pas definitiu. Després se'ns ha intentat vendre aquesta Constitució com una Constitució... Això és molt difícil de provar, eh? No, però aviam, jo la Constitució espanyola no la vaig votar. Això és a part. Que no tenia edat. Però la gent que en aquell moment no es podia votar... Se m'està subjectant a una suposada legalitat que anava condicionada a un determinat règim, que jo no he votat, no he acceptat mai. Però això en tots els estats democràtics et passaria igual. Barack Obama no ha votat la Constitució. I dins d'aquesta legalitat... Jo penso que hi ha un terme més. I dins d'aquesta legalitat hi ha coses que són més greus, per exemple, la monarquia. Perquè hi ha una mateixa Constitució que t'està dient que tots són igual davant la llei i que no hi pot haver cap discriminació per raó de gènere, i tenen una institució on hi ha aquesta discriminació. Toni, a quin any es va aprovar la Constitució? 78. Abans, tu abans deies que era una Constitució que a nivell social estava molt bé. Hi havia coses blindades, A nivell de drets. A nivell de drets humans era, pensem, dins l'època... Pensem, i ara ho hem vist amb el tema de la querella, famosa querella argentina, pel tema del president Companys, hi havia coses que van quedar blindades amb una llei anterior, precisament del 1978, abans que s'aprovés la Constitució, amb la qual ja no podies jutjar, per exemple, els que havien fet la dictadura, no? les animalades que es van fer en aquella època. Després, una altra cosa, el tema del que dius tu, i puc estar bastant d'acord, s'ha de veure que la Constitució, en el moment en què es va aprovar, el context històric d'on estàvem, d'on veníem, diguéssim que omplia de sobres una llei de mínims per la gent que la va votar. Evidentment, en aquells moments omplia amb escreix una llei de mínims. I podia ser considerada en algun punt progressista? Poder sí. El que passa és que en aquests moments a mi fa l'efecte que... És un marc molt superat. És un marc molt superat. En el qual difícilment hi podem seguir encaixant de forma còmoda. No recordo jo en el meu cap un partit que tampoc va votar les europees. De casa nostra. I pot ser opció de govern a Catalunya. Intento dir que el que ara ens pot semblar una imatge extraordinària d'un futur que ens anem de refiar, per segons qui, doncs hi va haver un partit que en aquell moment va dir que això no, que més no els hi anava, i van votar que no, i van fer campanya contra el no. De què estem parlant ara? De la... De la votació per la Constitució Europea. Per la Constitució Europea. Que parlem de fa 5 anys, si no hem parlat de 10 anys o de 12, no me'n recordo quina edat era. I van fer la campanya amb tota la legalitat i anaven en contra de la Constitució, de la formació d'una Europea. Això el que dóna peu a pensar és que les coses... I tens de dir que tampoc van votar-ho ells. Sí, no, però... I ara bé s'hi apunten. Va, però el que refirmes d'alguna manera és que el temps el que et fa és canviar les coses. Naturalment. I el que en un moment determinat et sembla perfecte, amb el pas del temps has vist que allò de perfecte no en tenia res. No, jo parlava de legalitat. I que per molts mecanismes que posis per impedir la seva modificació, al final la democràcia t'acabarà passant per clar. Rosa. Perquè les coses no són immutables. Però molt ben lligades que creguis que les deixes, al sí, final però jo em fa hi ha altres gràcies, realitats que s'imposen. Això em fa gràcia als polítics, perquè a veure, ningú diu que no es pugui modificar la Constitució. Poseu-vos d'acord els polítics. Les urnes també parlen. Vull dir, si surt majoria d'uns partits votats lliurement pel poble, que consideren que no, vull dir, és que esclar, jo ja a vegades em sorprèn aquest joc, vull dir, quan ens interessa, és fantàstic la democràcia que tenim i tots ens apuntem al carro, i el que ens molesta, després ens podem saltar les lleis, no tenen valor, estan fetes amb la pistola quasi al cap. Jo crec que tu, és el que hi ha, i es pot modificar, pues a veure, quan el poble en general parli a les urnes, si treu la majoria per modificar, es modificarà. El que passa és que quan tu poses normes molt agreujades per la seva modificació, el que estàs és impedint aquesta modificació. Home, però has de pensar també en el context que tu deies. S'ha de tenir en compte un altre context, que és el territorial. Nosaltres, els catalans, mai podrem modificar la Constitució espanyola a la nostra voluntat. Jo diria que la Constitució espanyola, si l'ha de modificar algú, és més fàcil ser independents que modificar la Constitució espanyola. Temps al temps. Ni ho intentem. No, no sereu, serem.
No, espero. Temps al temps. És que potser la modificació no parteix d'aquí, parteix de la resta de l'Estat. És que tal com estan en aquest moment les previsions polítiques, pot passar qualsevol cosa. A molta gent ja ens està bé la Constitució espanyola, el que passa és que ens està bé pels espanyols, que no la volem per nosaltres. Però no parlàvem d'això, parlàvem de modificar la Constitució. La Constitució espanyola no marca els límits territorials, no marca on comença i on s'acaba. Però creieu que... Tampoc cal modificar-la. Ja que és la Constitució espanyola i és, com ho diríem, va pel Congrés dels Diputats, és a dir, no pel Parlament de Catalunya, ni pel Parlament Basc, ni pel Andalús, sinó que va regida pel Parlament del Congrés dels Diputats, que serà el que acabarà modificant o no una Constitució com l'espanyola. Potser sí que una mica l'anàlisi, en un moment en el que el bipartidisme també està al damunt de la taula, és que hi ha un partit com és el PSOE, a nivell estatal, que ha perdut potser part del seu fonament de base. És a dir, a nivell espanyol, en aquest sentit, quan parlem, per exemple, de territorialitat, o quan parlem de monarquia o de república, la diferència entre un partit i l'altre dels dos grans, és a dir, no hi ha gaire diferència. El PSOE, si els seus fundadors aixequessin el cap i veiessin com estan actuant avui en dia amb la monarquia, que per mi poden fer el que creguin que han de fer, no? Jo no m'hi posaré pas, però l'anàlisi és que un partit com el PSOE, Partit Socialista Obrer Espanyol, ha perdut part dels seus orígens, perquè sempre havien dit que eren juancarlistes. Ara estan totalment a favor de la monarquia. Tenien un Felipe González, que era el gran revolucionari a principis dels 80. Ara està amb les grans multinacionals. Clar, la part d'obrer, la part d'espanyol no, però la part d'obrer sí que l'ha perdut aquest gran partit, no? I ens veiem en un Congrés dels Diputats en el que hi ha un color que abans era el vermell i el blau, que ara podríem difuminar-ho en un sol color quan es parlen dels grans temes d'estat, i la diferència entre aquests dos grans partits és poca. Estan o no d'acord amb aquells opinin, sinó que no hi ha contradicció, no hi ha dos forces. Jo per això parlava... Estem en compliment de la llei, estrictament. No, però jo per això parlava... Sí, però jo no parlava ara, perdoneu, no parlava del compliment de la llei, sinó dels ideals polítics. Encara que tinguin els ideals, però en aquest sentit és sentit d'estat. I el sentit d'estat, si tenim una norma que de moment és la que tenim i és legal, lògicament segueixen la legalitat. Em referia al discurs que pot fer un partit com el PSOE en un moment en què una part, ni que sigui petita de la ciutadania, podria posar al damunt de la taula que aquests senyors no s'escollissin perquè és una esperma que guanya una carrera, sinó que es presenta unes eleccions per una república espanyola, per exemple. Jo no parlava de lleis, sinó d'incomplir la llei, sinó de la ideologia d'un partit com el del PSOE, per exemple. Sí, però en aquest cas té sentit d'estat, que va per sobre en aquests moments que hi ha de tanta transició i tanta... Jo per això parlava del concepte de temporalitat, que hi ha coses que podem, al seu moment, es podien entendre i que ara no. I perdoneu per l'acudit fàcil, però a mi em fa l'efecte que el PSOE s'ha convertit, s'ha tornat a fer un partit marxista, però del Groucho Marx. Aquell que deia que jo tinc aquests principis i si no li agraden, tinc aquests altres. Doncs sembla una mica això, no? De dir... continuen sent marxistes, sí, però no del Karl, sinó del Groucho. Era molt gran Groucho Marx, M'ha tocat un mite ara mateix, i me l'ha comparat amb altres que no sé si són tant... Estarien amb moltes coses, i aquesta frase la saps, no? La sé, en té diverses, el Groucho. Jo em referia no tant a l'incompliment de la llei pels grans partits espanyols, sinó per una Espanya en la que crec que s'ha de renovar, en la que crec que li falta sàvia nova, i un partit com el PSOE, tinc la sensació que de revolucionari, un partit que ha d'estar per les seves classes més minoritàries, les classes més perjudicades en el moment en el que viu Espanya, i un PSOE que en els seus orígens, doncs, no sé si hauria votat o apostat per la monarquia, amb la ceguesa o amb la poca falta de debat que ho està fent ara, per exemple, entre les seves bases, no? És a dir... Jo ja penso que defensa les seves bases. Jo crec sempre que en aquest moment el PSOE, com el PP, però... el que fa més mal, però en aquest moment pot ser el PSOE, el Partit Socialista, el PSC, les seves bases havien passat d'obrers a classe mitja. Llavors, la vida es veu d'una altra manera, d'una altra manera absolutament diferent. Però de nou la classe mitja ha passat a ser... Sí, però de moment encara són els que mantenen, o els que entenen que mantenen aquest discurs polític, i per això el defensen. Bàsicament. Un defensa la monarquia sent republicà de soc arrel o de principis fundacionals. El PP era antimonàrquic per definició, perquè ell volia una altra cosa, i també en aquest moment la defensa, quan ha estat dels primers que volien fer fora amb el rei.
És un, tot és un contrasentit. No? Penso que el més divertit d'aquests anys que ens ha ensenyat és que el blanc d'avui, com diu l'Antoni, possiblement és gris demà o negre demà passat, per situacions personals i per situacions històriques, concretes, escolta, econòmiques. Una pregunta. Aviam, no és la meva lliga, perquè la meva lliga jo entenc que en aquest moment és Catalunya i el que em preocupa és la futura Constitució catalana, però amb el discurs que està fent el PSOE, d'alguna manera que ens està dient que la transició encara continua, encara estem amb la transició famosa. No, ja diria que la transició s'ha acabat. A partir de demà s'ha acabat la per transició. Per tant, perquè ells van recolzar el Juan Carlos I, bàsicament pel tema de la transició famosa. Però tenen un compromís d'estat, això va dir el seu secretari general. Uf. El dia que hi hagi un altre secretari general poder dir una altra cosa, no sé. Però és un partit, el que dèiem, obrer, és un partit que es deia republicà d'alguna forma, carai. Però també ho deia el principi amb el dret a decidir de base de fundacional i no està a favor. Jo penso que la vida dona molt, les lleis electorals... I dona moltes voltes, sí, evidentment. Si Pablo Iglesias aixequés el cap, votaria sí. L'altre Pablo Iglesias, el PSOE actual, no. Ja us ho dic. Parlaríem. 5 milions de vots van perdre entre PSOE i PP a les últimes eleccions europees. Alguna cosa s'hauran de replantejar els grans partits. La pregunta és si no estiguéssim en el moment que estem de crisi econòmica, si no hi haguessin alguns territoris d'Espanya que diguessin volem començar a decidir el nostre futur, si estiguéssim en una Espanya en calma, 2004-2005, sense totes aquestes accions paral·leles que hi ha ara mateix en aquest canvi de corona, algú replantejaria el debat, per exemple, de la corona? Tampoc. No, jo crec que ho faran en un futur. Jo crec que sí, que d'aquí un futur, però jo crec que en aquests moments... Però ara amb la crisi, amb el moviment, per exemple, a Catalunya, amb el referèndum que vol fer, desestabilitzaria el fet de posar sobre la taula, a més, un referèndum sobre monarquia i república? Jo crec que totalment. Jo per això penso que no es fa res. Vull dir, se segueix de moment amb la Constitució que hi ha fins que hi hagi d'aquí un any... Les eleccions noves i a veure què passa. Per això a Espanya s'ha fet valer aquesta transició tan ràpida d'un monarca cap a l'altre com un símbol d'estabilitat i normalitat. I això ho ha dit el president del govern, Mariano Rajoy. Vull dir, s'han fet valer que són forts en la rapidesa en què han solventat l'abdicació també per aquesta llei orgànica d'urgència i passant sobiranament i molt ràpidament de qualsevol dialèctica que hi pugui haver sobre monarquia o república. És que no era el moment, ni et permet la Constitució ni res en aquests moments, no, aquesta discussió no hi és. Aviam, el que passa és que són coses que no hi és mai al moment. No? Mentre hi és en Juan Carlos perquè hi és en Juan Carlos i és un gran líder de la transició, quan no hi és en Juan Carlos perquè el seu fill ja tenia el dret escrit i ara no ho remenem i quan vingui l'altre tampoc. Afortunadament espero que nosaltres com a catalans tampoc no hi hagi de ser gaire en aquest debat. Espero que tampoc ningú a la Constitució catalana ens plantegi un règim monàrquic parlamentari, perquè aquí tindríem un problema gros. Tot i això, hi ha debats que mai va bé de fer-los, però potser ara hauria estat un símbol de maduresa. És a dir, fora de la pressió o d'altres pressions que hi hagués pogut haver fa 36 anys de la transició, home, autolegitimar-se la monarquia a través d'una votació popular específica sobre la monarquia, doncs hauria estat també un gran què. Ni se'ls esperava, ni se'ls espera, ni se'ls esperarà en aquest sentit. Però un règim com el monàrquic, que té la reinstauració com la que té, hi haurà un moment que haurà de superar aquestes flaqueses. Però la falta de debat, la falta de posar sobre la taula temes com aquest, que algú troba retrògrad, el fet que hi hagi algú que per via herència sanguínia acabi mantenint un reinat com aquest, que després podem entrar, si voleu o no, amb el tema dels diners, què voldria una república, què no voldria una república, etc etc, i està d'acord o no està d'acord amb la monarquia. Però a les eleccions de 2015, el govern espanyol, el candidat a presidir Espanya el 2015, l'altre dia veiem un sondeig en el qual Podemos anava de 56 a 58 diputats. El primer sondeig no és allò que dius, com aquí al Parlament de Catalunya que veiem que comencen amb 3, com va ser Ciutadans, han passat a 9, o com la CUP que comença amb 3, o com Solidaritat que va entrar amb 4, etc, sinó de 56 a 58 diputats el futur formatge del Congrés dels Diputats.
la falta de treure aquests temes al damunt de la taula, jo no sé si el rum-rum a Espanya ara de monarquia i república, jo ho posaria molt en qüestió ara que la majoria d'espanyols volguessin una república. Això sí que jo no ho sé, se'ls hauria de demanar i a veure, se'ns hauria de demanar a tots a veure què opina el conjunt de la ciutadania, no? Però la falta de posar al damunt de la taula una Espanya més fresca, més nova, i temes com aquests, els pot passar factura a les properes eleccions i que partits com, per exemple, el Podemos, partits... Jo crec que no. No? Jo et diria el que sempre deia el president Pujol, ara no toca. Més endavant, suposo. I la ciutadania espanyola no creu que toquin temes com aquests o no els hi pot passar factura als grans partits? Jo amb els grans partits penso que no, eh? Aquest tema en concret que sí. Parlem de la monarquia, jo diria que no. Però més que, aviam, primer que una cosa són allò, el que demoscòpicament poden posar i dir ara Podemos trauria, bé, això, diguem-ne, això es practica... caminant, vull dir, ja ho veurem si les properes eleccions és així o no. Ja m'estranya molt que d'un dia per l'altre hi hagi aquest canvi tan important. Primer, segon, les enquestes no és que gaudeixin de molt bona fama, perquè doncs, últimament s'equivoca molt més del que encerten. Jordi, fixem-nos en el resultat de les últimes europees. PP i PSOE perden 5 milions de vots. I el que sí que s'està produint aquí és un esgotament d'un sistema polític. Que això cada X temps passa. Aquí hi havia un sistema on hi havia el PP o PSOE, els vermells i els blaus, els de dretes, els d'esquerra, i això presenta símptomes evidents d'esgotament. Aquest esgotament cap on anirà? Cap a una cosa més partida, cap a una radicalització. Això ja ho veurem. El que passa és que no podem fer d'una enquesta de la setmana següent a unes eleccions on hi ha una sorpresa electoral desprendre que hi haurà 60 diputats segur de Podemos al Parlament. Falta recorregut per veure. Falta veure què passa. Sí. He sentit a la meva part dreta de la taula fa una estona que el tema de la monarquia amb ells no els hi atenia gaire, és a dir, que és un tema que en principi n'opinaran a la taula, però ells estan per la República Catalana. Però per altra banda, quan parlem de negociar el nou sistema de finançament per Catalunya, Esquerra insta el govern a negociar amb l'Estat aquest millor sistema de finançament. Els republicans no volen un canvi de cromos amb la consulta, però reclamen que mentre Catalunya sigui espanyola, o estigui espanyola, segons diuen ells, es puguin cobrir tots els serveis bàsics. Mentre Catalunya sigui o estigui espanyola. Per tant, mentre Catalunya sigui o estigui espanyola, sí que els incumbeix més el tema de la monarquia del que vostès diuen o es pensen. Evidentment, mentre si formem part de l'Estat espanyol, el que passa a l'Estat espanyol ens afecta. I si hi ha unes lleis de retallades pressupostàries ens afecten, i si hi ha unes limitacions al dèficit ens afecten, i si això perjudica els serveis públics ens afecten. El fet que sabem on volem estar no vol dir que no som conscients d'on estem. Ni que sapiguem que hi ha un dèficit fiscal brutal. I on estem, ni molt mal tractats. Ni que ens creguem que l'Estat espanyol ho resoldrà, ni que ens creguem cap nova proposta de millora de finançament, perquè totes les que s'han fet després s'han incomplert sistemàticament. I el resultat ha estat aquest dèficit fiscal brutal que pateix Catalunya. Per tant, ara estem a una monarquia i ningú l'assegura que el 2015 estiguem a una república. No, per tant, esperem que aquesta transició en la qual ens afecti el que es determina a Espanya duri fins al 9 de novembre. Llavors, exacte, tampoc no caldrem gastar més saliva. El 2015 ja estic convençut de que les eleccions generals a l'Estat seran determinants per saber moltes coses. I també estic convençut que aquí farem les eleccions del 2016. Això... sempre m'ho he pensat i ho entenc, no sé per què. Per tant, no hi ha ni consulta el 9 de novembre? No, consulta es farà. Jo estic convençut, no sé com, però es farà. És que per mi passa tot abans pel 9 de novembre. Però l'11 de novembre. Però jo penso que llavors és qüestió d'esperar els resultats, primer de les municipals, que poden veure's modificades pel 9 de novembre. Mm. Les llistes es poden veure modificades pel 9 de novembre. Sí. Depèn de com surtin els números el 9 de novembre, potser haurem de deixar tots vestits separats i anar tots vestits junts, o no tan junts. Però la clau està en les eleccions generals. Segons la composició del govern o de la imatge del Congrés, jo diria que poden canviar percepcions. Per això, escoltant el conseller Mascollell, jo vaig entendre molt bé que digués que el 2015 no hi hauria conveni, diguem-ho així, col·lectiu de fiscalitat a la carta. No hi serà. Perquè no podran, perquè... no es pot fer, en un any d'eleccions serà tot menys a facilitar, jo diria, ajudes
No solament aquí, en general, les autonomies, sinó que han de presentar números i no sé com ens en sortirem tots plegats, perquè en el fons... Però ara tocava revisar el sistema de finançament. Sí, però jo diria que d'aquí un any hi ha eleccions generals i això pesa molt. I a partir d'aquí, les 2016, quan fem les catalanes, que toquen per imposició, a partir d'aquí en parlarem. Però vostè veu, consulta el 9 de novembre... Sí. I que es mantinguin les eleccions catalanes el 2016. Sí, sempre ho he dit. Jo estic convençut que s'esperarà al final. En aquests dos anys què passa? Doncs haurem d'aguantar com podrem. Aguantar com podrem. Sí, més càstig social. Llavors, si hi ha consulta i creieu que hi ha consulta, quin és el que creus que el resultat... No pot ser majoritària. Pot anar a votar un 80% i pot sortir un 51% sí i un 40%. No és representatiu. Això hem de tenir-ho clar que ens ho diran. Això és suficient. No... per dret internacional. Però a veure, Catalunya el que no es pot permetre, i ara em permetin-me la broma i que ningú d'Osona se m'ofengui, Catalunya no es pot permetre les costellades del 13 de desembre. Que no van ser costellades, però no... De les costellades del 13 de desembre... Ho sabia. Que t'has passat una mica aquí, perquè el 13 de desembre hi va haver un moviment molt important. Hi va haver un moviment molt important. Aquesta comarca i aquest país, que va ser treure'ns la por de sobre i posar-nos a votar. I això no es pot frivolitzar, David, no es pot frivolitzar d'aquesta forma. No és una costellada. Es va fer una cosa molt important. Hi van haver majories de població que van votar i van demostrar amb el seu vot i la mobilització de la gent que es podia votar i que s'estava votant massivament a favor de la independència. I no és una costellada. Em dius, preferiríem una consulta consensuada com els escocesos amb el Regne Unit i en el qual estigués tot pactat, hi haguessin uns timers pactats de campanya, etc. Sí, ho preferirien, però Espanya no és el Regne Unit. I si l'única forma, que algú es creu que podem tenir aquesta consulta és amb la supervisió d'Espanya, amb el seu consentiment i el seu tutelatge, aquesta consulta no es farà així. Jordi, he visat abans de dir l'expressió perquè ja la deia amb certa ironia i perquè aquí a aquesta taula molts dels PPs que van venir, molta gent del PP que va venir, feia servir aquesta expressió de costellada sobre la consulta. Jo l'he fet servir irònicament i aquí saps que vam ser un dels mitjans que més vam seguir la consulta, consulta que va anar molt bé, entre d'altres, a Solidaritat Catalana per la Independència i un dels seus caps a Osona, com pot ser Alfons López Tena. No, en aquell moment no existia Solidaritat. No. Va existir arrel de molta gent que va muntar... I no només gent de Solidaritat, hi havia molta gent implicada amb el tema de la consulta. Ja ens hem entès amb el tema de Solidaritat, si volen, per això, Sí. Però Catalunya ha de fer una cosa... No sé si l'expressió és seriosa, però segurament emmarcada en un altre marc. No podem venir aquí, posar una caixa i ficar una papereta sobre el sí o sobre el no, passant olímpicament dels estatus internacional, passant olímpicament d'Espanya, sense basar-nos en cap llei, com pugui ser la llei de consultes de Catalunya, perquè és que el 10 de novembre haurem fet el ridícul si ho fem així. En la majoria de països que han aconseguit la seva independència, aquesta s'ha fet d'una forma unilateral. I a més, a molts d'aquests territoris s'ha intentat fer una consulta, referèndum. En llocs normals es diu referèndum, aquí li diem consulta per la de la llei de consultes. Un referèndum que ha estat més o menys tolerat o més o menys ignorat per altres estats i al final s'ha acabat amb una declaració unilateral d'independència. Aquí no ens convé fer això. Aquí ens convindrà fer el que ens convingui fer com a catalans. Siguem seriosos. El primer que hem de ser per ser seriosos és ser seriosos amb les nostres pròpies institucions. Si el Parlament de Catalunya aprova una llei de consultes i el president de la Generalitat ratifica fer aquesta consulta, jo crec, per molt que hi hagi un Tribunal Constitucional espanyol que digui que allò no es pot fer perquè no cap a la Constitució, per molt que hi hagi l'oposició del govern d'Espanya, aquesta consulta s'ha de fer. Ja es farà. No, no, ja es farà, no, s'ha de fer. No serà vinculant. No, és que la consulta en si ja no és vinculant. Rosa. Ja no és vinculant. Altra cosa és que políticament nosaltres sí que ho considerem vinculant. I aquí parlem de consulta perquè no podem parlar de referèndum, perquè el referèndum... Perquè ens van amputar la competència de referèndums amb l'Estatut. Amb el govern i l'Estat espanyol. Perquè quan es va redactar l'Estatut, la interpretació del Constitucional, retallant l'Estatut, una de les coses que va fer és retallar la part de referèndums, però no la consulta. I amb això és on ens hem hagut de moure cap a la llei de...
de consultes. Però tu t'estranya 39 anys que podíem tenir ja la llei de consulta catalana, que estan fent els nostres polítics. Bueno, perquè potser amb coses importants, ja no la llei de consultes, una més fonamental, una llei electoral catalana, doncs no ho hem sabut fer. Ara, que facin o que fem aquesta consulta, digui referèndum, digui consulta per la llei de consultes, i que la fem i no sigui pactada amb Espanya, doncs serà l'única forma de fer-la. I si no es creu això, és que no creus que no es farà la consulta. Sí, farem, però no serà vinculant. Serà vinculant per nosaltres. Però no, llavors anem ni per l'estat internacionalment. No, però llavors anem a les normes de reconeixement internacional. Vull dir, això ja les van marcar. A l'equador de la tertúlia, aviso, m'estan dient, en Brilles doble els temps de tothom. Ja callo. Mensaje a navegantes. Rosa. No, jo, que dic que, jo crec que la farem la consulta, però no serà vinculant, perquè la farem amb la nostra llei. I llavors, esclar, jo ja no vull tornar a parlar perquè sempre parlo de lo mateix, però aquest reconeixement internacional, sabeu que no hi serà si no es fa pactat com es cosa a Inglaterra. Per mi, que el reconeixement internacional ve al final, sí. Ve al final de tots els processos. Sí. I quan tu dius, jo sóc estat, però hi ha alguns estats que et reconeixen i uns altres que no, i aquí és on entres amb les normes del joc internacional. Però no és el dia 10 de novembre. Per mi, el vinculant, el que serà vinculant, serà el que opini la gent, i que la gent es pugui expressar, i que la gent pugui dir el que pensi, que la gent pugui dir el que vol ser. El farà vinculant la participació? Jo penso que sí. No el resultat? La pròpia participació ja t'ha de fer que jo pugui ser vinculant. De fet, s'està demostrant que el que vol el poble català és votar. T'ho ha demostrat a les anteriors europees. Sí. No hi ha cap país d'Europa que hagi pujat un 10% Parlem de vinculant, és un matís el vinculant aquest, perquè estem parlant del referèndum de l'OTAN del 86, que no era vinculant. Esclar. El referèndum que parlava vostè abans de les eleccions europees no era vinculant. Eren eleccions europees, dos consultes que s'han fet a la ciutadania que no han estat vinculants. I per això jo anava aquí. Una consulta... La participació i la baixa participació amb el nostre últim estatut. En tot cas, ens deien que era vinculant i després ens ho van canviar amb la Constitució Europea, que la van canviar després, amb l'Estatut, que la van canviar després. I els referèndums aquí al país van així. A la votació de l'últim estatut va ser molt poc la participació. Un 30% i escaig. Va ser miserable. Però clar, quin estatut estàvem votant. No era el del 30 de desembre, estàvem votant una cosa que ja era un estatutet molt emputadet. Allò havia de ser un roure i era un petit bonsai. És que va haver-hi molt de censís per part de la gent que ja no va anar a votar perquè no és el que s'havia aprovat. O que van votar directament que no. Quan érem els principals defensors d'aquesta reforma. Jo penso que la gent no va anar a votar perquè hi havia partits que... Van votar que no, per algun motiu. Sí, sí. No, que jo deia que crec que hi va anar poca gent a votar, perquè hi havia partits que deien que no es votés el nostre estatut. No, hi van haver partits i jo en formava part d'un que vam dir que no, que s'havia de votar, que no. Allò era absolutament insostenible. Recordo la cara del Carod Rovira el primer dia en una entrevista a TV3 que defensava el no a l'Estatut de Catalunya. Recordo la cara de situació de què estic fent i per què hem decidit de dir que no a aquest estatut, que es podria entendre el rerefons, però era poc creïble. Doncs mira, per una cosa molt senzilla, i que potser no s'ha pogut explicar mai o no s'ha pogut explicar mai, perquè precisament la democràcia va fer que el partit votés que no, perquè les bases van ser les que van dir aquest estatut no és correcte. Van així o van així? Perquè no tenia res a veure el 13... que era el 30 de setembre, no? Sí, el 30 de setembre que es va fer un estatut que hi havia la part principal, a part del blindatge de competències, era la clau de caixa, amb el que es va fer després entre el pacte Mas-Zapatero a la Moncloa, amb el que va venir després de la retallada per al Congrés de Diputats, que al final el que ens van tornar, pobret, és que era una desgràcia, i allò no es podia votar. Tots els partits tenen la seva part de culpa en aquest estatut, eh? Tots els partits tenen, però uns més que d'altres, i unes majories més que d'altres, i aquí el partit... Convergència ho va jugar malament d'entrada, perquè va jugar a desestabilitzar el govern, i el Partit Socialista va ser absolutament deslleial des del primer moment, i sobretot el Congrés. El famós viatjat a Madrid. El famós viatjat a Madrid amb els cigarros incorporats. Exacte. Entre tots dos. Que ara no ens en recordem i en Mas és un gran patriota. Sí, sí. Esquerra, que tenia la clau del govern, tampoc va posar al damunt de la taula que si això retallava prou el govern se'n anava a Norris. Bueno, el govern se'n va anar a Norris arrel d'això. Jo en aquell moment hi era en aquell govern i se'n va anar a Norris. Sí, sí. Esquerra va quedar fora del govern. I es va acabar amb unes eleccions. I es va criminalitzar un gest d'Esquerra... I això va produir el no a l'Estatut d'Esquerra. I es va criminalitzar un gest que tindria que no criminalitzar-se, sinó ensalçar-se, que és el fet que la democràcia
pot fer decidir en un partit l'opinió que ha de tenir respecte a un tema. I que alguns som capaços de dir fins aquí prou. Exacte. Ens podeu putinejar les coses, però fins aquí prou. Hi ha un moment que és inacceptable. Que s'anirà a votar, n'estic convençut. 9 de novembre parlaré. Sí. No serà vinculant, però sí que serà molt indicatiu. Així. Encara que sigui indicatiu, en el fons, tot el temps que tingui orelles i ulls, i serà per ells molt referencial i vinculant. Imaginem-se que va votar el 85% de la gent, perquè estic convençut que hi haurà molta gent que molta gent. Que surt un 49% sí, sí, o un 50% sí, sí. I que surt una resta que pot ser sí, no, i un altre un percentatge que sortiran no i res més, perquè diran que no, no. Això, jo diria que, francament, aquest marge és tan petit que jo diria que deixaria molt mala situació qualsevol estat que es pronunciés partint d'un vinculant, d'un no vinculant i fins i tot sense pactar-ho amb un estat. Que pot haver-hi una altra pregunta aquí, això no ho discutiré, potser sortirà dos dies abans, això no ho discutiré. Potser que fins i tot pot ser pactat, eh? Però intento dir, però el que sí que això provoca és que tothom, poc o molt, es miri les coses d'una altra manera. I per això la meva tesi està en que s'esperarà a final de legislatura, aquí. Perquè llavors hi ha les generals, les autonòmiques i les generals. I això pot moure molts mapes. Al revés, eh? Perdó, les municipals, generals i autonòmiques. Però això ja hem d'estar-hi predisposats, que no sortirà majoria absoluta. Bueno, per mi seria una sorpresa absoluta. Però és que per mi l'important és el que no dieu. Dieu municipals, no, no, per mi hi ha primer la consulta. I jo no vull mirar més enllà d'un pam d'aquest tema. La consulta, el 9 de novembre. El dia d'avui hi ha l'acció. I lluitar per dues coses. El dia d'avui què fem? No, no, i per dues coses. Govern de concentració. Perquè es faci la consulta i després, clar, jo com a representant d'Esquerra i com a convicció meva, el que intentaré lluitar al màxim serà perquè la consulta surti el sí, sí. Si és que és aquesta pregunta, com dius tu. Aleshores, jo és el meu full de ruta... Sí, però una cosa és el seu full de ruta i l'altra és el full de ruta. Imagina't. Una cosa és el que vostè... Permeti'm... La meva il·lusió. La seva il·lusió i l'altra és que nosaltres... Jo penso que la meva il·lusió en aquests moments és la meva realitat i és la realitat. Jo també vull anar a votar el no. No. Tu ho has dit? Sí, tu vols anar a votar el no. És que el no anirà a votar. Anar a votar vol dir anar a guanyar... Empatar, però és que aquí ja estem dient que si se va vinculant, sabem que no és vinculant. Els percentatges de participació tampoc són tan aleatoris. Aquí el Tribunal de la Haia es va pronunciar en un cas molt concret, que va ser Kosovo. Exacte. Bueno, Kosovo va ser la conseqüència de la declaració neutral. T'encantarà semblar altra cosa. A Montenegro, va ser el Montenegro on es va... I es van establir com a normes internacionals, Tribunal de la Haia, 55% de participació i 51% a favor del sí. Amb això s'acceptava la legalitat d'aquest referèndum. Declaració unilateral, Kosovo. Però no és el cas. La declaració per part d'un... que no arribava ni a el que seria l'equivalent a un Parlament de Catalunya. Es va acceptar internacionalment aquesta declaració. Excepte quatre països. Rússia, Xina, Sèrbia i Espanya. Rússia, ara, des que ha passat l'Ucraïna de Crimea, ja està a favor també de les declaracions unilaterals. Per tant, ens queda que no hi estan a favor Xina i Espanya. Parlem per nosaltres. I el dia 10... No, i el dia 10, si hi ha una majoria important a les urnes, a la consulta, que defensen la independència, el dia 10, què toca, i això no ho ha de fer el poble amb una manifestació, això les institucions catalanes han de prendre consciència de què significa això. I això és declarar la independència, acceptar la sobirania catalana i el resultat de les urnes i proclamar la independència. Fixa't que jo el que et dic és arribar a aquest punt. Jo no t'estic dient a partir d'aquí. En cap moment ho hem dit. En cap moment ho hem dit. Tendríem encara una cosa més bàsica, arribar al punt de poder votar. Però a dia d'avui, parlant de les realitats que dèiem abans, i sense enganyar la ciutadania, l'audiència que ens estan escoltant, una cosa és la il·lusió que pugui tenir algú o un partit polític, o les ganes d'una persona en particular, a què al maig de l'any que hi ha eleccions municipals, després hi ha eleccions generals i després hi ha previstes eleccions autonòmiques, que poden variar algunes de les dues últimes, però en principi, al maig de l'any que ve, finals de maig, hi ha previstes unes eleccions municipals. Si no ens hem separat. Sí,
Si més no, els seus partits estan presentant candidats a tot arreu previstos pel menys de l'any que ve. Estem tots d'acord que la famosa via... Estem tots d'acord que la famosa via catalana van canviar coses? Sí. Val. Pues, aleshores, jo el que plantejo de dir el 9 de novembre també poden canviar coses. Per tant, el que em plantejo jo ara és el 9 de novembre. I és aquest el punt que em referencio. El que estem plantejant és una cosa molt més bàsica, és que el 9 de novembre es voti. Però jo diria que no aquí hi ha una, això, un matís una, important. Amb un anticip d'eleccions, amb clavicitàries, amb històries. Que el 9 de novembre se'ns deixi votar. Si és que és una cosa, portem 2 anys parlant d'això. I l'endemà del 9? Doncs dependrà el resultat de les urnes. No tenen organitzat, és igual. Dependrà del resultat de les urnes. No. Si hi ha una majoria important aquí a Catalunya que s'ha fet la consulta, va, juguem està a fer, a favor del sí, juguem a fer política ficció, que això ens agrada molt a tots plegats. 9 de novembre, s'acaba fent la consulta, diguent-li com vulguin, a Catalunya, i es fa via la llei de consultes que pot aprovar el Parlament el mes de setembre. Ben legal. 85% de participació. O 70. O 70. Ara fem política 70. Ficció, per tant, hi fiquem el d'allò. 70%, diu l'Antoni. Doncs va, 70% de participació, que ve més o menys com les últimes autonòmiques, que va ser de 70,5% o 71% de participació les últimes autonòmiques. El sí-sí guanya per un 70%. Val? Hi ha un 10% que diu que no, i la resta diuen que sí no. Val? Doncs... El dia 10... amb aquest aclaparador resultat i una participació que de 7 de cada 10 o 7 han anat a votar, què fa Catalunya? Les institucions catalanes han d'acceptar el resultat de les urnes i proclamar l'estat català. Directament, el 10 de novembre proclamem la independència. I això es fa al Parlament de Catalunya, oi tant, per això has consultat el poble. I estem d'acord amb això que diu el Jordi? Per això has consultat el poble. Però no deies que no acceptava la unilateralitat. Sí, no, és que aviam, tot acaba, hi hagi consulta o no, acaba amb una declaració unilateral. Aquesta declaració és molt més forta si hi ha una consulta democràtica abans, que la legitima, o pot fer-se sense consulta, com es va fer en el cas de Kosovo, que es va intentar, per cert, es va intentar una consulta, Sèrbia no els va deixar, el Toni diu que no, portar, això, la declaració unilateral. I acaba amb una declaració. No, però és que hi ha un moment en què qualsevol estat que se separa acaba una declaració. Hi ha molt pocs casos que això ha estat una declaració bilateral. Jordi, obrim joc aquí aquesta banda. Parlem d'estats democràtics i civilitzats. Sí, estem parlant d'estats democràtics i civilitzats. Seguim la norma, el que ha marcat el govern de casa nostra, que diu que vol fer les coses legals, al màxim internacionalment reconegudes, és a dir, quedar bonics a la foto i a més ser-ne. 70% de votació. 70% que sí, de sí. Que sí. Doncs jo... Què tocarà fer? Doncs que el, doncs senyor, diria, que el senyor Mas, que, no, que el senyor Junqueras, que els d'Iniciativa parli. Primer, no parli. Som vinculant. I segon, jo li diria, com soc un mal pensar, li diria, ui, però esclar, hi ha un 30% que ha dit que no, més un 30% que no ha anat a votar, és un 60%. No, però això no va així. No, ui, això és l'encaix de l'estadística. No, estem parlant de votar. Jo ara faig de govern de... D'Espanya. I què diré? Això per mi només representaria... Per començar no faria 60%, faria 51%. Perquè 3% 21. No és representatiu. Hem d'arribar al 60%, hauríem d'arribar... Perquè el 30% d'un 70% que votes... Però no és representatiu, perquè ho dius tu. El que no pots fer és fer una votació i que... No, però no pots fer una votació i que guanyi la minoria sempre. No. No, hi ha d'haver un moment que hi ha d'haver una opció que la majoria guanyi. Escolta, hem d'estar tranquils que el que oferim... És que entrem en un camí que pot ser molt demagog. Perquè aleshores jo et diria, no sé si tu has anat a votar a totes les eleccions. Has anat a votar a totes? A quin tipus? A qualsevol. Has anat a votar a totes. Si no haguessis anat a votar alguna, no et sentiries que aquella persona no t'està representant? No. He anat a totes. Una altra cosa és que llavors, pel meu, com que m'han arribat, si no vas a votar, la lectura del per què no vas a votar jo no la sé i no puc entrar dintre del camp de la màgia. Jo no sé si no has anat a votar precisament perquè has dit que surti el que ells vulguin, jo ho acceptaré. No. Poder d'una forma. Jo sempre he pensat que el vot és una pistola als dits, en tot el sentit de la paraula. I que s'ha de fer servir. És a dir, quan jo tiro la meva capareta, vaig per fer mal. No, però jo ho dic, Toni, pel que tu deies. Jo dic pel que tu deies, de dir, un 50 o un 60% vol dir que no està a favor. No, és que poder el 30% que no ha anat a votar, poder ja li està bé que surti el que surti. Però... No, si no ha anat a votar, no ha anat a expressar-se, no pot saber el que ho pensa i el que opina. No, ni pots parlar de majories silencioses. Clar, tot això que estem parlant ara. De forma silenciosa. No, però sempre és el mateix. Sí, té raó. Els mateixos arguments, vull dir... que jo considero com ell, crec que s'ha de ser prudent i com que no crec en una declaració unilateral,
perquè jo crec que estem en un país democràtic, formem part d'Europa, jo crec que som països civilitzats i hem de ser seriosos. Rosa, ja t'ho he dit d'alguna manera. Aleshores, el dia 10 tocarà que el senyor Junqueras, tocarà que el senyor Mas, tocarà que el senyor Herrera, parlin, vegin, i per això et dic, hi ha hagut un moment que... Però ara ha dit parlin, vegin, abans ha dit proclamació... No. Sí, clar. Unilateral, de la independència. No, unilateral, ara, de la democràticament. Ara, aviam. Perquè estarem votant perquè abans, si guanyem abans, jo hi ha una cosa que volia dir abans. No guanya, que no és i si no guanya, Jordi. No guanya. Diuen, o per qui sentit dir, de dir, bueno, i aleshores què passa? Que el dia 10 està tot fos, no sabem... No, no, hi ha molta gent treballant pel dia 10. Sí, però no s'explica. Hi ha moltes coses preparades per no s'explica. Tampoc s'ha d'explicar tot. Home, jo penso que hi ha uns mínims. Què passarà amb la Seguretat Social, què passarà amb penso les pensions... Que sí que s'explica, eh? No. Penso que sí que s'explica. Què passarà amb els col·legis, què passarà amb mil coses... Amb penso que sí que s'explica. Hi ha moltes coses que no s'expliquen. Que seguiran obrint al matí. O sigui, jo dic que hi ha... els diners, la deute que haurem de compensar l'Estat... No, tot això jo no sento això, res. Això ja és fruit d'una negociació, eh? Però jo no sento això res. Això ja és fruit d'una negociació. Jo i molta gent per una banda fan unilateralment i per l'altra fan negociació. No, però és que aviam, la negociació es pot fer 3 minuts abans de la independència o 3 minuts després. Si ho fas a l'estil britànic, són 3 minuts abans i conserves la Commonwealth. Si ho fas a l'estil espanyol, són 3 minuts després i ja ho veurem. D'entrada, no tenim per què assumir-les el seu deute. Per què tenim que assumir-ho? Ja ho veurem en una negociació. Si som serios, sí. No. Tots els països que s'han independitzat. No, tots els països que s'han independitzat no tenen per què quedar-se el deute. A més, Espanya té molta experiència. Però el deute no, també n'és nostre. Que més que li han independitzat. Però el deute n'és nostre, també, Jordi. Una part del deute? Depèn de com s'hagi gastat. És que clar, si estem parlant de que ens fan un espoli d'un 10% del PIB cada any, potser aquest deute va a càrrec de l'espoli que està tenint. Jo penso que no s'explica. El que no podem fer és d'entrada assumir el deute espanyol amb un percentatge i que no, Espanya no t'assumeixi el transport. És que jo penso que aquest no s'explica. Aquest no s'explica, entra dintre del discurs de la por. Sí, de la por que ens cansa. Serà terrible i sí, no dic el discurs de la por, a mi m'agradaria saber realment tot això. Bueno, I com jo, moltíssima gent. Però és que fixa't, hi ha una cosa molt, molt curiosa. Al principi de tot has parlat de Margallo i de l'OMS, no? Que el Margallo deia que seria inviable, etc. Bueno, és que jo penso que si Catalunya se separés d'Espanya, potser el que era inviable era la mateixa Espanya, no? Sí. Abans que Catalunya. El que tu ara em preguntaves de si jo, bueno, i a mi amb el cor dit, sí, clar, la declaració d'independència, però també entenc que el que s'haurà de fer són els líders del Parlament en aquells moments parlin i davant dels resultats prenguin la determinació que hagin de fer o prenguin la decisió que han de prendre. Jo penso que és aquest el que em plantejo. A partir d'aquí, que tu em fas dir que sí, que la declaració d'independència, home, clar, jo crec que amb ella hi haurà al final. Però no sé el que es pactarà, el que es decidirà. Però anem a la negociació un altre cop. Ara, el fet que es pensi. En poca estona, el deute espanyol és espanyol, una part deu ser nostra, suposo, perquè no és que Espanya hagi tingut la bombolla immobiliària, hagi hagut d'anar a demanar diners a l'estranger i nosaltres aquí haguem viscut molt bé, no? Perquè aquest espoli que tu... Deixa'm acabar almenys una... Perdona, David. L'espoli que tu deies fa una estoneta no és més que un pacte de finançament entre el govern tripartit i el senyor Zapatero. Solves, Castells. Per tant, d'espoli ho passem a pacte de finançament entre Catalunya i Espanya. Per tant, hem d'estar d'acord amb aquest 10% que se'ns emporten segons tu del PIB. Per tant, acordant això i firmant-ho al damunt d'una taula, una part del deute espanyol, i espanyol és també això, és a dir, espanyol, hem d'arribar a un acord. Resulta per això que aquest deute espanyol s'ha passat en 5 anys a un 40% del PIB a un 100%. I això és els últims anys. I s'ha gestionat per Espanya. Tampoc ens poden fer corresponsables de tot, eh? Perquè si nosaltres no ens estan donant vies democràtiques per decidir el nostre futur, tampoc no esperin que després, d'entrada, ens corresponsabilitzem de tot el que passa. No fa 30 anys que demana un referèndum per la independència. No, t'estic dient, el PIB, el deute, la part del deute que té Espanya ha passat d'un 40 a un 100% del PIB en 4 anys i mig. Aquí ens va venir el tripartit, Esquerra, PSC, Iniciativa, vendre'ns un pacte de finançament que era l'hòstia. Era una cosa mai vista. Sí. Van mal negociar. I ara sembla que és un robatori. És a dir, jugaven, i permeti'm que digui, gent, i no diré el partit, però gent d'Esquerra Republicana de Catalunya, a vendre'ns aquí en aquesta taula el millor pacte de finançament de la història, que només faltaria tornar amb un pacte pitjor, això ja seria la broma més gran, i per altra banda l'Espanya ens roba. I en els 4 anys, el segon tripartit es va multiplicar per 4 el deute de la Generalitat. Exacte. Es va multiplicar per 4. Uh-huh. Un deute que havia estat estable des del moment de la reconstitució de la Generalitat.
Llavors allà va passar una cosa molt greu. Hi ha alguns responsables d'això. Demanem-los aquests responsables. Sí, a nivell espanyol, a nivell català, hi ha responsables. No vol dir que assumíssim tots el però, que... Però per tant, una negociació ha de ser-hi, en cas que el dia 10 hi hagués el resultat aquest d'aquesta política ficció que estem fent. És que aquí ningú ho nega, que no hi hagi una negociació. És que aquí ningú ho nega. Sí, el que no estem dient que no hi hagi una negociació, estem dient quan serà aquesta negociació. Però la Rosa tenia uns dubtes del 10 de novembre. Però fixa-t'hi, dubtes que té bona part de la... Molta gent. Dubtes que té bona part de la ciutadania. Dubtes que per a molts no estan resolts i tenen unes quantes preguntes. Que no ens han explicat. Per exemple, quines preguntes? El tema de les pensions, parles amb molta gent gran i gent de 60 anys, 85, que estan a punt de jubilar-se, estan preocupadíssims. Tindrem diners perquè ens paguin la nostra pensió? Per exemple, no sabem. L'agència tributària nostra, el tema de seguretat social, moltes coses... 10 de novembre, proclamem la independència de forma unilateral. 30 de novembre, 30 de novembre. Qui paga les pensions a Catalunya? Tema pensions. Amb quins diners? Tema pensions. Tot això es tindrà que negociar, evidentment, però jo et faria una pregunta. Tu hi ha gent que has estat treballant aquí a Espanya durant 50 anys i ara te'n vas a viure a Argentina, Xile o Àustria. No cobraries la pensió? És que el que t'ha de pagar és on tu has estat treballant. No, és que hi ha una part dels fons. Aleshores, no cobraries la pensió? I tant que la cobraries. Aleshores, tot això s'ha de parlar, s'ha de veure com es fa i com es realitza. Però, evidentment, el fet que tu esdevinguis un estat nou no vol dir que et quedis tallat del tot, no? Home, total. Amb el voleu portar, sí. Si no hi ha acord, si no hi ha lateral... No, hi ha el de seguretat social que... Que després s'ha distribuït, si es distribueix el deute, també. Clar, no, és que es distribuï tot. I a més, dius, i si som un estat independent, com es paguen les pensions? O les podran pagar? Bueno, i si ens mantenim dins d'Espanya 25 anys més? Podran pagar aquestes pensions? Perquè s'estan gastant... Però això és fugida. No. Però si nosaltres el dia 10 som independents, jo crec que hem de tenir la realitat d'ara. No em plantegis de si seguim amb Espanya. Però és que la realitat d'ara no serà una modificació. Ningú diu res. Deixa'm dir una cosa. Dia 10, negociació. El que hi ha fins ara, imposició. No? Dia 10, negociació. I és el que hem d'anar a fer, la negociació. El dia 10. És que el fet de que... Ostres, jo... L'altre dia et deia, bueno, i aquí no es parlarà castellà. No, escolta, jo, per mi serà un orgull continuar a poder llegir el Cortázar en castellà i el García Márquez, perquè també és el meu idioma. No. Però això són... coses que afecten a la vida particular. No ho dic per vostè, però tant el català com el castellà hauríem de mirar de deixar-ho de banda. Deixem-ho de banda. La sanitat pública, qui la pagarà? Sé que vostè no l'ha posat al damunt de la taula, però s'ha de ser molt ignorant per començar el debat de si llegirem llibres en castellà o no. La desgràcia... Hi ha gent que ho fa, això, eh? La desgràcia, sí. Hi ha gent que entra en aquest debat. Ignorants n'hi ha a tots els països, d'una banda i de l'altra. La llàstima és que no els puguin llegir en altres llengües. Que aquí anem debatent sempre el català i el castellà, i la llàstima és que els joves no puguin llegir el Financial Times, que ha sortit aquest matí, perquè molts polítics encara no saben llegir els titulars del Financial Times. Aquesta és la llàstima d'aquest país. I clar que podrem llegir el Cervantes, només faltaria, i podrem anar al Guggenheim. Només faltaria, i mirarem els quadres d'en Warhol, oi que sí? Perquè hi ha una cosa que se'n diu cultura, una cosa que se'n diu art, i no hem nascut a Roma i bé hem estudiat llatí, no Toni Serrat? Sens dubte. I això sempre ho he reivindicat, no em sap gens de greu de dir-ho, penso que el maco seria poder llegir 25. Clar, d'idioma, sí. No, és un mal exemple per mi, no m'ha agradat mai això. A més, em provoca una certa urticària aquest tema, perquè penso que és maltractar la base de cada persona, el que és, el que pensa, l'origen... Menysteniment cultural d'obrir-nos a un món més globalitzat i no en català i castellà, que són simplement dos idiomes. És que això dels diners, esclar, és complicat posar-se a pactar quan hi ha hagut una fugida unilateral. És que és complicat. És que no pactaran. Llavors, jo per això sempre vaig a favor de, potser una mica més lent, però sentar-se sempre i parlar, i amb tot el dret, eh? És veritat que s'ha doblat, el PIB està al 100%, tot. Però això no ens traurà de l'atzucat que estem ara, no ens atreu. Vull dir que l'any que ve pot ser pitjor, i d'aquí dos anys pot ser pitjor. Però no servim per nosaltres, sinó per mitja Europa. Sí. És complicat com un estat acabat de proclamar, però crec que encara és més complicat com una autonomia de règim comú com som ara. Això és una altra història. Això sí que és complicat, perquè té un sistema de finançament així.
I, aviam, l'únic que estem dient és que negociar es negociarà, evidentment s'ha de negociar, però des de la condició política d'estatus d'estat. És un altre nivell, és una altra forma. Rosa. És que ja es podria tractar, això. Ja Toni, està. I una pregunta, per què més lents? No, jo sempre m'ha agradat anar... Fer-ho bé, vol dir ell. Jo, sobre segur, amb coses que sé que tinc un recolzament... Si jo del piano a piano s'hi va lontano, però és que... No, lontano tampoc lontano, a vegades s'ha de fugir, oi? Quan t'atrapa el foc. La poca, poca i bona lletra seria? Sí. Però ningú et diu que trigant més ho facis millor. No, però és que poder... No, ningú et diu que trigant més ho facis millor. A poc a poc t'ho facis 150 anys. És que poder ens estem quedant 150 anys i no podem anar a poc i bona lletra. Jo això veig factible. O 10, o 20. No, això no hi veig tant. No, oida, no. No, això no hi veig tan llarg, menys. Aquests processos no per trigar més són millor. No, que sempre és això, que per una part parleu, els que ja ho teniu molt clar, d'unilateral, però després al cap d'una mica no, però hem de negociar, hem de pactar. No, però no estem dient unilateral la proclamació de l'Estat. Després, evidentment, hauran de negociar coses a Espanya, però particularment amb institucions europees, i serà la mateixa Europa que et podràs fer de mediadora. Perquè tens, per exemple, el deute públic, que són els primers interessats en saber què passa. Europa no ha demostrat ni un carinyo cap a la nostra problemàtica. Ni el demostrarà fins que tu diguis que vols estar. Ni el demostrarà fins que tu diguis ja sóc un estat. Llavors et reconeixeran o no. I alguns faran una cosa... Jo penso que també sempre m'he pensat. Perdoneu una petita falca. Jo quan he dit allò de la llengua no era per entrar en aquest tema, sinó era per dir que tot és negociable i tot s'ha de negociar. Aleshores, per mi, Espanya, i per això ho dèiem amb el tema de la llengua, per mi Espanya no serà l'enemic acèrrim, no els hi tindré un odi a mort, no. Jo el que voldré, ostres, poder el millor conveni que he de fer poder és amb el país del costat, que serà Espanya. Aleshores, per això jo el que voldré és que ells entrin a negociar i que podem negociar. I per això et deia allò de la... lo de la llengua, no per entrar en el discurs aquest, que hi entren uns altres. He fet el matís abans que vostè no ho havia dit. No, però és que com que m'has tallat, no m'ha donat temps d'explicar per què posava jo aquest exemple. I et poso per això, perquè per mi Espanya no serà l'enemic públic número uno, que dirien ells, no? Però parlem de política, eh? Al revés. Parlem de coses sèries, parlem de política. Penso que hem de saber vendre que ha de ser l'amic públic número un, perquè... Jo veig moltes contradiccions, com això, només va faltar lo d'Esquerra, ara demana... Política és política. Què li ha faltat? Home, el d'Esquerra no ho entenc. El què? Poc modesta opinió. Que ara demani un finançament més bo. Aquestes alçades de la pel·lícula... Jo tampoc. No entenc res. Que el president Mas m'aixequés que no aniria, ara hi anem a la proclamació. Per això jo penso, voleu dir que realment s'ho creu en el que ens estan explicant? Escolta, sí. Jo sí, jo penso que sí. Aquí tenim Esquerra, no tota, però una part. Una part. Que ens pugui explicar mínima, això que no entén la Rosa Maria, d'instar al govern una millora en el finançament per Catalunya. Aquestes alçades, clar, si el dia 9 anem per votar la independència. Però és que encara no estem al dia 9 i encara estem dintre. El fet de que jo m'he de canviar de cotxe i m'he de comprar un cotxe nou no vol dir que el meu l'he de tenir fet una piltrafa. Escolta, em caldrà posar frenos nous perquè és que no frena. Em caldrà... Completament d'acord. Ara no toca això. Estem a 3 mesos. Però estem a juny, això seria el novembre, o s'afanyen molt a l'agost, o el pacte de finançament no arribaria tampoc. Solucionem una cosa i ja veurem. Són punts de vista. Per mi no hi serà aquest pacte, tant de bo hi fos, però jo penso que no hi ha de ser-hi. És que hem de ser molt realistes que no hi serà. Hem repassat una miqueta l'actualitat, titulars que ens han quedat encara al damunt de la taula i que ja no hi ha temps per repassar. Margallo afirmava que una Catalunya independent és inviable de forma econòmica. El govern replicava Margallo, ho feia el conseller Homs aquest dimarts. Trobem a faltar propostes, s'obren amenaces. El PSC. El PSC està en la seva particular pel·lícula, no només interna, a Catalunya, també se li ha obert la veda a Espanya en el fet de canviar no només el cap de cartell a Catalunya, sinó el cap de cartell a Espanya, i amb el tema del federalisme. Esperarem aviat que ens expliquin quina és la seva proposta federal, que crec que a la ciutadania també li agradaria saber-la, per com parlem d'aquesta tercera via, posar-la al damunt de la taula i tenir una mica de coneixement. Per tant, en les properes setmanes intentarem buscar algú del PSC que ens expliqui amb cara i ulls, perquè crec que pot ser interessant i no descartable, una futura reorganització d'Espanya que no sigui ni el blanc ni el negre, que les dues parts més clares ens estan posant ara al damunt de la taula. I aquest dimarts al matí hi havia el Consell de Diplomàcia Pública de Catalunya, el DIPOCAT,
que denunciava les pressions de les ambaixades espanyoles per un acte que s'havia de fer per explicar el que està passant a Catalunya, el procés, la consulta amb aquest think tank europeu, els lobbies, la gent pensant i que té més influència a Brussel·les, i denunciaven aquestes pressions per part del Ministeri per poder fer aquest acte. No és que estigui mirant res de l'altre món, simplement que ara m'arriben els temps de tots els tertulians d'avui. Jo gairebé diria, amb tota probabilitat i seguretat, si ara féssim aquí una aposta, si la càmera ja se'n va cap a ell, aquí el tenen. Per compensar l'últim dia, que vaig quedar... Sí? Que menys vaig parlar. El dia que estaves a fora. Sí. A veure si això s'obre. Doncs sí, sí, ha guanyat amb escreix, tot i que l'avís de la primera part ha servit per l'altra càmera. 19-03. Ah, tampoc més. Líder indiscutible. 12-24. Qui 12-24? Vostè. Ah. Bueno. 10-33. Que raro sent dona que diuen que ens ronem tant. I 12-39. Què diu ara? Sí. M'he passat de nou. Sí. M'han sorprès vostès dos, eh? Sí. Els resultats, 10-33, 12-39, m'han sorprès perquè aquí hi ha hagut una part de la taula, la bancada, que s'anaven dient i no els han deixat gairebé acabar poquetes de les frases que començaven, però també ha sigut d'aquesta manera molt més ric el debat. Toni Bou i Jordi Brilles, moltes gràcies. A vosaltres. A vosaltres. Rosa Maria Varela. Gràcies a vosaltres. Toni Serrat. Gràcies. Avui rellegir Gaciel. El recomano. Ho dic perquè dono una visió de fa 100 anys de l'Estat, que jo diria que moltes coses no han pas canviat tant, tampoc. Una lectura interessant de revisar, eh? Gràcies. Nosaltres hi tornem la setmana que ve, no l'altra. La setmana que ve és aquest pont de Sant Joan, per tant agafarem una mica de distància amb tot plegat i tornarem d'aquí 15 dies. El que sí que els volia recomanar era aquest dimecres al vespre a les 10. Si volen, no es perdin una entrevista amb dues de les persones de la Fundació Joan Petit Nens amb Càncer, un acte que es va fer fa pocs dies a Sant Hipòlit de Voltregà. Tindrem a dos pares que han perdut el seu fill degut a aquesta malaltia i ens explicaran una miqueta les vivències. Per altra banda, a vegades ens queixem del sistema de salut que tenim a casa nostra, i hospitals i llocs com Sant Joan de Déu o com Sant Pau es mereixen un reconeixement de la ciutadania, sobretot les persones que allà hi treballen i com acompanyen a les famílies en aquesta malaltia. De com ha anat el torneig Joan Petit que es fa, de com encara poder recaptar més diners al llarg d'aquest 2014, ja que una de les seus és Sant Hipòlit de Voltregà. Cada any es fa un torneig a diferents llocs de Catalunya, fa 14 anys que es fa, i aquest any concretament es fa aquí a la nostra comarca. Aquest dimecres, a les 10 del vespre, en el nostre programa L'Altra Cara, entrevista, com dèiem, aquestes dues persones d'aquesta fundació per conèixer més un tema delicat, complex, d'aquesta xacra, com és el càncer, que desgraciadament encara ens acompanyarà durant un temps. Que acabin de passar una bona setmana, també un bon Sant Joan i un bon pont, i tornem d'aquí 15 dies, aquí al Gabinet de Crisi, a Canal Taronja. Que vagi bé.